Rapidesa i anonimat són els punts més apreciats de les proves de diagnòstic ràpid de sida i sífilis que fa l'entitat Sitges GayLink. Cada últim divendres de mes, voluntaris de Stop Sida fan la prova, oberta a persones d'arreu i de qualsevol orientació sexual. Fins ara, a tota la comarca del Garraf, només hi havia un punt en cada municipi que això es podia fer, en una farmàcia concreta. I entenem que calia donar també als usuaris un lloc on trobar-se còmode, amb una certa confortabilitat i anonimat, on poguessin sentir-se prou preparats com per fer aquest diagnòstic de manera ràpida. Sitges GayLink garanteix l'anonimat i espai a les proves en franges d'una hora, malgrat que tota la sessió dura 40 minuts. El servicio consiste en una técnica muy sencilla, que es un reactivo, ¿vale? Que con un pequeño pinchazo y con una pequeña muestra de sangre se pueden detectar anticuerpos de VIH y anticuerpos de sífilis. Estos reactivos tardan aproximadamente unos 20 minutos en tener un resultado. Sin embargo, el servicio dura un poco más, unos 40 minutos, porque se ofrece un espacio para que el usuario o la usuaria pueda resolver cualquier duda que pueda tener con necesidades de información en temas de salud sexual, prevención del VIH, prácticas de riesgo u otras infecciones de transmisión sexual. Els interessats tan sols han de demanar cita al telèfon de Sitges GayLink. La prova és gratuïta i si es detecta una malaltia, el pacient es deriva ràpidament al Consorci Sanitari del Garraf, on es comença el tractament terapèutic.